Han passat 14 dies ja d'aquestes imatges. Era la tristesa de l'expedició de l'Eivissa en abandonar Johan Cruyff, on havien caigut golejats i on havia quedat mort i ensorrat el somni de l'ascens. Tocava passar el dol. Por mí fuera igual hasta me retiraba. Mañana ya sale el sol, ya ves otras cosas. Idò, el sol ha sortit ja molts de dies i la UDE continua muda. Ningú no ha parlat públicament ni hi ha hagut cap anunci. A menys de 3 setmanes de començar la pretemporada, el club no té entrenador, no ha anunciat cap fitxatge ni tampoc cap adeu. Juan Jiménez, en principi, continua com a director de futbol i ha de cercar tècnic. Els rumors apunten a místers que encara competeixen en play-offs, però també, contra tot pronòstic, Onésimo, que tenia un any més de contracte opcional si pujava, no està descartat del tot. L'opacitat és total. Mentre hem conegut la marxa de Joseda al Villarreal B per mitjà del club castellonenc, la UDE només ofereix a les seves xarxes la nova línia de moda estiuenca Blau Cel. Probablement el moviment més esportiu començarà la setmana que ve.